¿Estem? Vale, vamos con la rueda de prensa postpartido de Queralt Casas. Queralt, comenzamos como siempre con un pequeño análisis del partido. Bueno, al inicio, los primeros minutos, nos ha costado mucho meternos en partido. Pero bueno, con lucha hemos llegado a estar ahí. O sea, no sé si íbamos 2 arriba o algo así en la media parte, ¿puede ser? 1 arriba. Y eso nos ha dado fuerza de que si vamos pues con el carácter y con las ganas, pues que podíamos estar ahí, incluso sacar el partido. Al final yo a veces de la competitiva soy un poco negativa, a veces. Y bueno, cuando te ves 10 arriba a falta de pocos minutos, pues dices, llegar a la prórroga, ¿no? Pues te quedas con el de esto. Pero bueno, como he dicho ahora hablando con Alberto, hemos ganado 2 veces a Girona en Liga regular, hemos ganado 1 vez a Salamanca, hemos ido 2 veces a prórroga contra Salamanca. Eso significa que estamos ahí, que estamos pues compitiendo con ellos y que los podemos ganar y tenemos que creérnoslo. Y ya está, eso es la parte positiva que nos llevamos de hoy. Queralt, no sol, primer que res, enhorabona per la victòria, sinó més que res, veniu d'un partit contra Girona que psicològicament també sí que molt important per el físic que eren els últims minuts de partit, però la sensació de tornar-li en contra a venir d'un parcial de 6-21 que teniu al principi del partit, que heu aconseguit aguantar, que heu aconseguit lluitar contra això, el gran líder de la competició durant l'última dècada, en un puesto com València, que sigui el gran rival durant molts anys, com és la sensació per a vosaltres? En català? O... Sí? Bueno, vale. Bueno, és el que he dit, no? Hem començat malament el partit, hem començat una mica, diguem, potser no molt posades o confiades. També és veritat que vens d'una derrota dolorosa, és veritat que per perdre una final s'ha d'arribar, però en el moment ho veus com que et fa mal, no? Lògicament. Però jo crec que és molt bo, després del partit, de perdre la final i de començar amb aquest parcial, a l'haver acabat guanyant el partit, no? Crec que això ens dona força a l'hora de dir, ostres, som ties competitives, tenim talent, és que podem guanyar, saps? I és amb això amb el que ens hem de quedar. Més preguntes, Mònica? Queralt, ja sé que no us agrada parlar d'individualitats, però penses que potser ha sigut un dels teus millors partits amb el València? D'aquesta temporada potser sí, de la passada no. De la passada no. No, és que no he vist res, no ho sé. És molt bon partit. Sí, pues m'alegro, però bueno. O sigui, no ho sé. No crec que hagi estat el meu millor partit, ni molt menys. ¿Más preguntas? Ok, muchas gracias. Ja.